EMAT en digital, la plataforma d'EMAT per a alumnes i docents. A EMAT en digital, els teus alumnes veuran totes les unitats d'EMAT i podran accedir a cadascuna de les activitats. Una eina dinàmica i interactiva per a ells, tan fàcil com resoldre i enviar. A més, la plataforma permet treballar sense connexió a internet, sense risc de perdre la feina. Les respostes queden guardades o enviades al professor. EMAT en digital també és una eina per al docent. Tindràs tota la informació del curs. Podràs planificar les unitats per trimestre. Programar activitats per sessió. Veure les teves tasques pendents i corregir les activitats que els alumnes t'envien. EMAT t'ho posa més fàcil. El programa calcula la puntuació, però tu decideixes la nota final. A l'avaluació hi tindràs la nota global que també podràs modificar. Fes clic a Ajuda per resoldre els dubtes que et puguin sorgir o posa't en contacte amb nosaltres. EMAT en digital, la plataforma d'EMAT per a alumnes i docents.